L'etiqueta OSNOW s'ha fet popular a les xarxes socials en tan sols un mes i els responsables han estat el Comú d'Ordino a través de l'Oficina de Turisme i els usuaris de l'aplicació mòbil Instagram. Fa 2 dies que s'ha acabat el període de participació al concurs de fotografia que es va posar en marxa el dia 6 de desembre i que per ara ha estat el concurs més internacional que es coneix a Andorra. Aquesta no ha estat la primera vegada que el Comú d'Ordino organitza un concurs de fotografia online, sinó que ja ho va fer per primer cop l'any 2009 a través de la plataforma de Facebook i l'any passat ja ho va provar també amb l'Instagram. Aquesta aplicació ens permet fer fotografies digitals i treballar-les fins a aconseguir-ne una imatge com si s'hagués fet amb una càmera mecànica Polaroid o una lomogràfica. El programa Instagram el que et permet és ser una mica artista i llavors el que pots fer aquesta fotografia és retocar-la, ficar-li filtres, ficar-hi efectes i penjar-la al que és l'Instagram. S'ha de penjar, això sí, amb l'etiqueta o el hashtag OSNOW. Un requisit important és que la fotografia tingui un tema que sigui la neu. El conductor d'aquest concurs és que hi hagi neu a l'imatge, no? Neu, la teva experiència amb la neu, o amb els teus amics, amb la teva família, però sempre que hi hagi un rerefons que sigui la neu. L'avantatge d'aquesta xarxa social de fotografia és que hi ha més de 100 milions d'usuaris i, clar, nosaltres hem volgut vendre Ordino a Andorra a tot el món, no? Per un cost molt econòmic. I la gran sorpresa ha sigut que al final del concurs tenim més de 3.000 fotos amb l'etiqueta OSNOW. Un dels objectius principals del concurs és que la gent, els usuaris d'Instagram, en el moment que mirin el concurs, sàpiguin què és Ordino, què s'hi pot fer i fer una mica de promoció d'Ordino, d'Andorra i fins i tot dels Pirineus. Els mateixos organitzadors s'han sorprès de l'altíssima quantitat de fotografies que han entrat al concurs i la procedència dels participants. Les xifres s'han triplicat des de l'edició anterior, i és que l'any passat els concursants havien de venir primer a Andorra, fer una fotografia d'Ordino i després publicar-la a la xarxa. Aquest cop, qualsevol fotografia amb la neu com a protagonista podia participar i no ha calgut que aquesta es fes a Andorra. Primer la quantitat i segon la procedència de les fotografies. Hi ha fotografies dels Estats Units, del Canadà, d'Espanya, França, dels països nòrdics, Noruega, Finlàndia, Rússia, Ucrània, Itàlia, Gran Bretanya. La veritat és que ja ens pensàvem tenir més fotografies d'Andorra, més usuaris d'Andorra, i ens hem trobat que no, que tenim moltes més fotografies d'aquests països, d'arreu del món, que pròpies del país. L'èxit ha sigut, com dius tu, pel tema de la neu, amb el tema de l'etiqueta OSNOW, i també crec que l'èxit és que Instagram és una xarxa de fotografia que està molt en boga i molt de moda, no? Clar, hi ha més de milions d'usuaris, només són gent activa, que estan connectats en xarxes, i clar, ja és proactiva, no?, de mena. Les imatges de neu que podem trobar amb l'etiqueta OSNOW són molt diverses, i és que la temàtica ha estat del tot oberta. Si hi havia neu, la fotografia era vàlida. Clar, ens pensàvem que potser hi hauria molts esquiadors o surf de neu i sí que n'hi ha, però bàsicament hi ha qualsevol tipus d'imatges, no? Em sorprendrà molt veure una foto de Roma, l'estil romà nevant, no? Per exemple. També hi ha molts animals, no? Gossos. Sí, molt paisatge. Sí, paisatge. Moltes activitats amb el que és en família, els nens, sobretot, els nens són protagonistes, els jocs a la neu, el fer el ninot de neu. I també moltes ciutats europees i nord-americanes, amb la neu com a fil conductor. Fins i tot, ara que dèiem això d'una que ens havia cridat l'atenció, me'n recordo d'una ciutat, no recordo quina ciutat és, però sí que és als Estats Units, tota nevada i un ciclista anant per la carretera. Sí. Durant la durada del concurs, cada setmana s'ha fet una tria de 4 fotografies i al mes de febrer es podran veure en una exposició que es farà als carrers del nucli antic d'Ordino. A hores d'ara, el jurat del concurs està divagant per poder donar a conèixer d'aquí unes setmanes la fotografia guanyadora del concurs. Hi ha un guanyador que s'emporta el gran premi, diguéssim, que és un cap de setmana
a Ordino, un cap de setmana complet, on doncs, té l'allotjament en un hotel de 4 estrelles al Serrat, té unes entrades a la zona de l'espa del centre esportiu d'Ordino, té els forfers pagats a l'estació d'esquí, a Vallnord, i té un lot també de detalls de l'oficina de turisme del Comú. Els criteris que creieu que utilitzaran les diferents persones del jurat, hi ha alguns criteris en concret perquè es decideixi una fotografia més ben feta que l'altra, per algun motiu en concret? Clar, ja hem escollit una mica el jurat que siguin persones bastant diferents, no? I que puguin cada un donar la seva visió. No? Per exemple, hi ha un fotògraf professional que aportarà doncs, la seva visió més fotogràfica, no? Més professional. Hi ha el conseller de turisme, potser serà la visió més turística, hi ha el conseller de comunicació del Comú d'Ordino, i després hi ha el director general de Vallnord, el senyor Jean-Claude Montaner, que també donarà doncs, la visió més d'instal·lacions, d'esquí, de neu. D'entre els participants al concurs, que ho han fet des d'Andorra, en destaquen uns quants, i entre ells la Carolina Figueroa, una instagramer que fotografia la neu durant les seves excursions amb raquetes i ens parla de la facilitat de fer-ho. Sobretot els filtres, és molt fàcil. El tema de fer una foto amb una càmera, tens d'enquadrar, ja muntes amb el mòbil, és més complicat. Les fotos no queden tan nítides i sempre queden no tan bé. Llavors amb els filtres les pots millorar molt. El Jordi Troguet és un altre dels instagramers d'Andorra que veu amb l'Instagram una de les millors maneres de promocionar un país per atraure el turisme. A part de que m'agradi la fotografia, és ensenyar a la resta del món que Andorra no és solament un carrer ple de botigues, sinó que tenim natura, tenim paisatge i tenim molta geografia que no l'explotem. I llavors nosaltres som una mica més de turisme, no? De fer turisme d'Andorra. L'etiqueta O és nou i aquest concurs de fet va una mica per aquí, no? Sí. Com m'explicaríeu aquest concurs i una mica el fenomen que s'ha donat a molts llocs? Què us ha sorprès d'aquest concurs? Però sobretot la internacionalitat que ha tingut. Hi ha gent de tot el món penjant fotos de la neu i no només d'Ordino. Llavors està molt bé, s'ha donat a conèixer molt bé. Heu pogut descobrir llocs amb aquest concurs, com per exemple? Canadà, Àustria, Estats Units, Rússia, Japó. Hi ha molts països que és internacionalitzar una fotografia, que és lo maco que té aquestes xarxes socials. I una pregunta ja més potser personal, o no, perquè allà es veu tot. Heu fet amics gràcies al concurs? Nous amics, per exemple? Sempre, sempre. Vull dir, quan entres a Instagram no en tens cap de seguidor i a partir d'aquí ja tens, no sé, jo estic amb 1.500 seguidors que van mirant les fotografies que vas penjant i això és gratificant. Sí, jo tinc un seguidor que és del Japó i sempre me diu coses a les fotos, llavors dius, molt bé. I jo amb ell també, llavors és xulo. Però el Jordi i la Carolina, en el moment de fer una fotografia que volen publicar a l'Instagram, ho fan de la mateixa manera. Jo normalment faig la foto normal i després, depèn com, si es pot enquadrar bé i tot això, la penjo a l'Instagram, depenent molt de la foto. I per quin motiu, això? Clar, perquè la foto de l'Instagram és quadrada. Llavors, si faig una foto molt apaisada, clar, has de retallar, depèn com has de retallar d'algun puesto. Clar, llavors, depèn com, ja la foto ja no queda bé, llavors ja no la pots penjar. És el que té l'Instagram. Tu també ho fas, això? Això és trampa, això. No, no és trampa. Ha de sortir el que realment tu vols i el que tu t'agrada. A vegades al fer una foto no surt com tu voldries que sortís o el que estàs veient. Les màquines ara són quasi tot automàtiques i els telèfons més, llavors t'agafen el que ells volen, no el que tu vols que surti. Llavors, clar, normalment la fas normal, tu la etiquetes o li dones els contrastos o la llum o les saturacions que tu vols i després la retalles o no segons on la vulguis posar. O li fiques un marc o jo li fico el nom perquè si almenys utilitza la meva foto que hi hagi el meu nom, tot i que es pot borrar igual, no? Però, bueno, hi ha el nom.